Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Fa 87 anys que la Seu de Gandia va perdre els seus tresors artístics. El campus de Gandia ofereix un curs de formació per a cambreres de pis i governantes d'hotels. Es proposem un exercici de memòria històrica, però no tant des del punt de vista d'enfrontament fratricida, sinó de conèixer el patrimoni que tenia Gandia previ a l'inici de la Guerra Civil i que es va acabar perdent. I per què? Perquè tal dia com avui, un 2 d'agost, en este cas de 1936, la Seu de Gandia fou incendiada i els seus retables i imatges reduïts a cendres. Així fa ja 87 anys que es produïa este lamentable succés, una efemèride que recuperem perquè d'aquell patrimoni perdut hi ha qüestions poc clares, que són dignes d'una novel·la. De fet, al parèixer no tot es va perdre i conten alguns testimonis que una part important d'aquells elements artístics foren espoliats i traslladats en camions fins a València i més tard en vaixell fins a Marsella. L'historiador José Torres ens ha donat detalls d'aquells moments, basant-se en les investigacions realitzades sobretot per Bernard Martí, Antonio Calzado. Tot apunta que les valuoses pintures que guardava la col·legiata de Gandia, de Paolo de San Leocadio, foren un element de transacció per a obtindre recursos, a més que financiar la compra d'armes per a defendre la República. José Torres indica que aquestes pintures realment tenien un valor incalculable, que inclús eren motiu en l'època de visita a Gandia per part d'estudiosos, ja que suposaven la introducció del Renaixement a Espanya. És el tercer any que el campus de Gandia acull aquest curs, subvencionat per la Conselleria, i que ofereix una formació específica per a una de les professions més demandades en l'actualitat. I encara que en principi puga semblar que la professió de cambreres de pis es puga aprendre amb la pràctica, el curs de perfeccionament de cambreres de pis en establiments turístics ofereix un ampli programa formatiu. Aquesta tercera edició arriba amb una novetat i és que l'alumnat, per primera vegada, podrà realitzar pràctiques en hotels de Gandia. L'oferta inclou un curs de cambreres de pis i un altre de governanta i es desenvoluparan en tres mesos de setembre i novembre amb 200 hores de formació presencials i en línia que s'imparteixen dilluns, dimarts i dijous a la vesprada. Les persones interessades poden prescriure's en la web cursohuskeeping.es o més fàcil introduint en Google la cerca Curs Cambrera de Pis UPV. Els populars de Tavernes s'han presentat al·legacions al projecte de regeneració de la platja del Brosquil Sur i la Goleta, en concret davant de la demarcació de costes. Al·legacions totes elles dirigides principalment a evitar els efectes nocius que el projecte del Ministeri ja avança que tindrà la futura actuació i que afectaran a la zona sur de la platja de Tavernes de la Valldigna. El grup municipal popular al·lega que el contingut del projecte deuria partir de l'actualització de l'estratègia de l'informe tècnic del CEDEX de 2015, per així contemplar la creixent erosió que actualment ja s'ofreix la zona sur de la platja de Tavernes, amb els forts temporals que s'han patit. De fet, afirmen els populars que en l'any 2021 ja sol·licitaren que s'actualitzara l'estratègia en aquells trams on els moviments de l'arena portats a terme com actuacions de manteniment i els temporals derivats com un agreujament de la regressió. Insisteix la portaveu popular en el consistori Baller, Eva Palomares, que lamentablement no s'ha portat a terme i considera que és fonamental esta actualització per a tindre constància d'aquest problema creixent en la platja urbana. En definitiva, la falta d'actualització del projecte, segons Palomares, podria determinar la ineficàcia parcial o inclús total de les solucions plantejades pel Ministeri. Del 10 al 19 d'agost, Gandia es convertirà en l'escenari de la quarta edició del Mediterrània Festival, més allà del Parc de la Festa, on actuaran els diferents grups d'artistes que conformen el seu cartell, alguns de la talla de Vetusta Morla, Leiva, La Casa Azul o GT Calor,
La ciutat i la platja acolliran també un intens i atractiu programa d'activitats relacionades amb l'art i la gastronomia. D'aquesta forma es posarà en marxa Mediterrània Gastro, en el qual establiments hostelers de la plaça de l'Ajuntament de Gandia oferiran per els matins diferents tapes relacionades amb la gastronomia de la Safor per poder realitzar tot aquell que vulga una ruta gastronòmica. També s'habilita Mediterrània Art, que inclou l'exposició fotogràfica del concurs de mirades enceses, en el qual participen seguidors del festival mostrant els seus records més especials de Gandia i el Festival Mediterrània. També els més menuts tindran un espai propi en el Mediterrània Kids. A banda dels concerts, tindran diverses activitats didàctiques per a gaudir en família. El 9 d'agost, Dubi Kids, una banda infantil, actuarà a les 11 hores a la plaça dels Colomers de Gandia. En la modalitat denominada Concerts al carrer s'ha incorporat el grup Barri Brava, que actuarà en directe el 9 d'agost i amb entrada gratuïta a les 13 i 15 minuts en la plaça Major, tot amb la intenció d'oferir alguna cosa diferent a la gent per a que quan se'n vagi del festival no sols hagi estat veient el seu artista o grup favorit, sinó que a més hagi conegut el Centre Històric de Gandia mitjançant diverses experiències. I malgrat que la ciutat de Gandia serà l'escenari principal del festival, la platja també ocuparà una part de la programació musical. Convergente, Lisa Simpson, Fran B i Maren s'encarregaran d'amenitzar els matins dels dies 13, 14, 15 i 18 d'agost en la platja Nord. Demà dijous comencen les festes de moros i cristians de Ròtova. Enguany la capitania l'assumirà la fila contrabandistes, amb Maria Dolors Montparlés com a capitana i Maria José Camarena com a ambaixadora. En la jornada inaugural es pronunciarà el pregó, que enguany anirà a càrrec de Lara Mascarell Faus, de la fila contrabandistes. Com a actes principals d'aquestes festes de moros i cristians de Ròtova, tenim el divendres el dia de la ambaixadora mora i cristiana en el Palau, el sopar del Puchero i l'entrada falsa. I el dissabte 5 serà el dia gran amb les entrades de bandes amb el sopar de germanor. Les festes de moros i cristians de Ròtova es celebren sempre en agost, des de fa 18 anys, i són el preludi de les festes patronals que tindran lloc al mes de setembre. Al poble hi ha registrades 5 filades, 2 mores i 3 cristianes. El club de futbol Gandia viu com si estiguera en la pel·lícula del dia de la marmota. Dia rere dia es viu una situació igual que dona la sensació constant de que no avança. Tan sols queden 2 dies per a que s'acabi el pla definitiu que va donar la Real Federació Espanyola de Futbol per a subsanar tots els documents necessaris per a tindre la confirmació definitiva de que el conjunt blanc i blau estarà la propera temporada en tercera ref. I mentrestant no hi ha ningú tipus d'informació oficial de l'estat actual de la situació per part del club de futbol Gandia, ni a través de les seues xarxes socials, ni a través d'una possible assemblea demandada, recordem, per els socis des del passat 20 de juny, de la que han fet cas omís, i la incertesa, per tant, continua regnant en una xicoteta massa social en la ciutadania i també, curiosament, en els propis jugadors. Estos, els que encara esperen al club de futbol Gandia per a la propera temporada, més per sentiment que per convicció, han de buscar-se alternatives per a preparar una pretemporada que ja ha començat en tots els equips de la mateixa categoria dels gandians, però que en la capital de la Safor ni es sap ni s'espera la seva data d'inici. Esperem que en aquestes 48 hores es solucione tot i el malson de la temporada 2022-2023 i també d'este propi estiu acabe d'una vegada per totes. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballes, no? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.